veïns de l'Hospitalet, senyores i senyors. Us agraeixo molt l'acollida en aquest any del centenari de la concessió a l'Hospitalet el rei Alfons XIII, Teniu Besavi, del títol de ciutat. Si alguna cosa em diu l'experiència d'innombrables viatges per Espanya al llarg de no pocs anys, és que per entendre les ciutats no hi ha res millor que visitar els seus mercats. I aquest al cor del barri de la Florida és un mercat modern, vibrant, així com el centre de la Florida 6.0 que acabo de recórrer, una aposta d'avantguarda per la transformació digital en una zona amb una de les majors densitats de població d'Europa i també per això mateix amb molta vida i molt futur.